Flors de baladre en un torrent per on no passa mai sa gent. Amb poca cosa tenen prou. Por favor, que haya color. Ay, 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 Era hora que tiene L'estat espanyol no ha defensat mai que les Illes Balears i Pitiüses siguin unes illes amb un tractament especial a la Unió Europea. Per això som les úniques illes que pagam impostos i no rebem cap compensació. Fa falta que les illes també rebem aquesta compensació per poder defensar el nostre camp, el nostre paisatge i el nostre territori. Ara Eivissa està dins la candidatura de Veus Progressistes perquè volem que per primera vegada hi hagi un candidat de Balears i que faci feina realment per Balears, sense lligams dels que tenen els partits a nivell estatal. Flors de baladre en un torrent. Y mucha suerte. Amb poca cosa tenen prou per treure un altre color nou.